Primerament, moltíssimes gràcies a l'organització per haver-me convidat. Estic especialment content d'haver vingut aquí, a Tinet, perquè una de les coses que vaig fer molt al principi va ser que vaig ser el primer becari de Tinet, això fa molt i molt de temps. Joan Manel estava sol i a mi no em van fer ni contracte de becari amb Tinet, em van fer a Messi, si em va cedir, i vaig ser el primer ajudant allí al telèfon i estava supercontent perquè em notava com si estigués fent internet, estava fent coses així molt modernes, i veia allí molts de cables en aquells routers i no sé, vaig conèixer a l'ambaixador Pardos i vaig conèixer gent superimportant, el Manuel Sant Romà, gent molt important, però jo era molt menut, i avui us explicaré una mica una història que m'ha passat. No per història voldrà dir que jo tinc la solució de com ho he fet, però me n'he sortit mínimament i m'ha agradat molt vindre-ho aquí a explicar. Us explico. Jo em vaig veure obligat a sortir d'una situació de confort, ara fa no res, a l'agost del 2011, la història que us explicaré és de 8 mesos. Em vaig veure obligat, jo havia estat 13 anys de treballador, havia fet moltes coses i contínuament havia tingut feina, mai havia estat a l'atur, jo era molt idealista, venia del món associatiu, havia treballat molt des del món associatiu i de moment em veig fora una mica com del sistema, em veig a l'atur, com moltíssima gent, que quasi això fa 2 dies. I en canvi ara fa poquet, a l'abril del 2011, he aconseguit engegar un projecte d'emprenedoria, he aconseguit el meu primer client amb VIP Informàtica, no sé si coneixeu, és una cadena de botigues que n'hi ha 500 a tot Espanya, han externalitzat en la meva empresa, que sóc jo, màrqueting digital, però gràcies a que ara fa 2 dies, ara només porto 2 factures i sóc autònom de fa molt poquet, vaig trucar a l'Amadeu i vaig dir, tinc l'última diapositiva, ja puc fer la xerrada que t'havia dit que et faria. Vull dir, ha anat tot com a molt ràpid i per això em fa especial il·lusió perquè és la primera vegada que puc explicar una miqueta la història aquesta. Com he construït la meva marca personal, Iconolab, i és això, 8 mesos d'història d'ara fa no res, o sigui, és tan recent que segons com igual m'emociono i tot explicant-ho, he posat així la història d'un emprenedor. Llavors, clar, és una història en primera persona. Us posaré un vídeo. Aquest vídeo es veu com una xiqueta, una senyora van a fer una passa, es tiren atrás i de moment comença la música molt forta i tothom fa la passa, s'arrisca, es llança, és un salt al buit que ens passa als que engeguem coses. Voldria dividir en 5 apartats la historieta, perquè és una historieta, l'oportunitat de reinventar-me, marca, passar a l'acció, una mica de factors claus, no intento sentar càtedra, vull dir, intento explicar una mica el que jo sé, no per seguir aquests factors claus tindreu èxit, i al final parlaré d'una campanya medieval pel meu negoci digital. Com vaig aconseguir? Liar-la molt, liar-la, bàsicament és... Però comencem pel primer punt. L'oportunitat de reinventar-me. Jo a la xarxa, com ha explicat molt bé el senyor Enric Brull, a la xarxa jo tenia una empremta bastant important, o sigui, jo publicava molt, el meu blog tenia moltes coses en molt fort component idealista, que a mi no em funcionava amb l'empresa, o sigui, l'empresa no m'interessava relacionar-la amb aquest sentit així tan idealista. Tenia un videoblog amb 100 vídeos, els vídeos, com us podeu imaginar, són absolutament de broma, de no sé què, de coses que ara no m'interessaven amb la marca que jo ara volia vendre. Llavors vaig necessitar reinventar-me. Reinventar-me és apartar-me de la meva marca personal Jesús Ferrer, que portava, no sé, 6, 7 o 8 anys, o 10 o 11 o no sé quants, posant coses i deixant empremta, com ha comentat el senyor Enric, sinó creant una nova imatge. Jo necessitava crear una nova imatge amb uns nous, vaig crear uns valors en què Iconolab seria experimentació, compartir, orientació al client social, o sigui, escoltaríem molt a les xarxes socials i seria de proximitat. Llavors, són valors de l'empresa que s'hi semblen, per dir alguna cosa. Jo puc ser més aviat catalanista, però Iconolab no és catalanista. Iconolab és de proximitat. Iconolab no té cap problema en parlar castellà, no té cap problema en... O sigui, té unes idees diferents. O sigui, vaig aconseguir reinventar-me, perquè amb la imatge que jo havia estat deixant petjada a internet no m'interessava, i dic, crearem un altre nom i una altra marca. Vaig aprofitar els primers mesos en aprendre, vaig anar al mini MBA, que el senyor Enric Brull va ser un professor,
de la URB, cursos molt petits, un curs de programació d'Android i iOS a Fundació URB, un servei de coaching del Consell Comarcal, serveis d'emprenedors. Vaig començar a buscar serveis gratuïts i no tant, però serveis molt curts per anar especialitzant-me i poder treure una mica el que jo volia fer. Em vaig trobar, clar, hi ha punts foscos en aquesta història, clar, aquí només explico els bonics, però hi ha punts foscos com que et cau el techo a terra, o sigui, necessites sortir cada dia i un dia te'n dones compte que estàs com a més estressat i aquell dia, tinc la gran sort que li vaig dir a ma sogra, dimarts i dijous tenen càrregues les xiquetes i jo aniré a la biblioteca tot el dia. Vull dir, jo necessitava vestir-me i sortir de casa i a la biblioteca continuava fent l'empresa i si convé llegia o fer el que sigui, però necessitava de quan en quan fer coses perquè hi ha coses dures dels que sempre hem estat treballant, de cop que et trobes baix al techo. Passem una miqueta al tema 2. La marca és una mica la identitat que tens, que tens els valors, Icronolab, que és l'empresa, i la comunicació. Llavors, com a identitat, té que estar molt concret, aquí com que només tinc mitja hora ho diré una miqueta ràpid, per exemple, per posar un exemple, jo volia donar uns serveis molt concrets, assessoria de xarxes socials i aplicacions per Android i per iOS, una cosa molt concreta. Llavors vaig descobrir que això, el segment de mercat realista, perquè s'ha de ser realista, aquí no pots estar somiant, vaig veure que això només ho podien pagar empreses grans, o sigui, m'havia inventat uns serveis, només ho podien pagar empreses grans, agafo, truco, jo soc d'Amposta, miro Terres de l'Ebre, dic, empreses grans, qui em pot contractar aquest servei? Truco a la IFE i dic, voldria parlar en màrqueting, i em diuen, haureu de parlar amb el gerent perquè no tenim departament de màrqueting, i vaig intentar avançar però no vaig aconseguir res. Empreses de mobles de la Sénia estaven tancant i jo no veia quines empreses podien tindre els meus serveis, però no vaig tirar endavant. Vaig tenir una identitat molt clara, molt fixada, i vaig comunicar. Comunicar és, xarxes socials. Comunicar no té res a veure amb les tecnologies, comunicar és dependre de les relacions, o sigui, comunicar, però tant al món online com al món offline. Passem al punt 3, com passar a l'acció. Passar a l'acció és, passa un moment de pensar, d'estratègia, de centrar-me, de pensar cap a on tirarem, però clar, havíem de fer alguna cosa. O sigui, jo sí, per moltes idees que tingui, haver de fer alguna cosa, evidentment, una de les coses que vaig descobrir és que mai a la vida he treballat tan dur com des que estic a l'atur, o sigui, és una cosa impensable. L'agost, que va ser el primer mes de l'atur, no sé si he treballat mai tant, o sigui, la meva família de vacances, i jo matinant, dormint poc, perquè estava picant el projecte, picant el no sé què, picant la web, llegint, mirant vídeos de YouTube, o sigui, fent moltes coses. El blog és on vaig crear un blog nou, o sigui, amb 85 euros a l'any tu et compres un domini, te compres un espai, i crees aquesta nova identitat en què hi ha pàgines fixes que parlen de què faig, i hi ha el blog que va explicant tot el que vaig anar fent, aquesta història dels 8 mesos, tota la informació que he tingut del sector o meua, l'he anat posant al web. Xarxes socials, sobretot xarxes socials, quan vaig començar, hi ha una petita trampa, quan vaig començar ja tenia 1.000 seguidors a Facebook, 1.000 seguidors a Twitter, jo em vaig dedicar a això perquè realment formava part del meu oci. Llavors, clar, al moment de reinventar-te i crear una empresa, has de fer o el que ja tens experiència laboral o el que tens experiència d'aficions. O sigui, el que no pots fer és, o sigui, ara em faré jardiner, si no en tinc ni idea. O sigui, el que has d'aconseguir és potenciar les fortaleses, i si jo tenia un hobby que era jugar a Facebook, diguem-hi, com han comentat per aquí, i fer tonteries, vaig pensar de trobar-li aquest partit al que jo ja sabia, però al món empresarial. Llavors, a les xarxes socials van haver coses que em vaig reinventar, o sigui, el tema del videoblog el vaig deixar una miqueta més de lluny, ara no és tan fàcil trobar-me un videoblog, que abans era la meva carta de presentació, i després el Facebook vaig reconvertir el nom, vaig intentar vigilar tota la meva identitat que s'acordés amb els valors, o sigui, revisant tot el perfil, que no digués res que no m'interessava que fora d'aquí. No sé si m'explico. Fotos, o sigui, no se us ocorreix que muntar un Facebook d'empresa posant fotos de sortir de farra o fotos inadequades. Llavors, tot està neteja una mica dels perfils o creant perfils, perquè em vaig crear un Twitter, ara tinc 2 Twitters, tinc el meu personal, perquè li tinc molt de carinyo, com ha comentat el senyor Enric, intentava no tindre més de 100 amics, ne tinc 160, no soc capaç, i en este li tinc molt de carinyo i ja me l'he quedat, dic, mira, l'empresa que en tinc un altre, tinc dos comptes de Twitter, però Facebook el vaig regalar a l'empresa i el videoblog l'he apartat, vull dir, vaig intentar una mica redefinir una miqueta la meva imatge digital del que anava a vendre ara.
i cultura emprenedora. Llavors, és molt interessant medir, aquí, a veure si això funciona, sí, funciona i tot. En 2 setmanes, això ho vaig mirar el dimecres vaig acabar de preparar la presentació, en 2 setmanes, el web d'Iconalab, un web que no existia al setembre, al setembre no existia, això va aparèixer cada vegada que faig un article, puja 25 persones, això són persones úniques, puja 25 persones, i bueno, t'agrada medir una mica, però per exemple, la primera part d'esta conferència la vaig publicar el 21 de maig, la vaig publicar a internet, per si algú la volia seguir, i em va fer gràcia perquè en 2 dies, del 21 al 22, doncs bueno, mira, ostres, que xulo, 41 persones han entrat i l'han vist. Jo supercontent, però com que la presentació estava a l'SlideShare, no sé com, acabant de preparar la presentació, miro que aquestes 41 que veien per web, en canvi a l'SlideShare s'havia vist 800 vegades, en 2 dies. O sigui, en 2 dies, és que em vaig quedar, o sigui, estava preparant, jo tot content que anava a explicar aquí que tindria 41 visites i que xulo, i de moment miro l'SlideShare i veig que en 2 dies s'havia vist incrustat 54, més o menys estes, més unes quantes de portada, però en total 800 persones van veure el meu SlideShare. Dius, és que això és molt potent, o sigui, estem parlant de que jo estic promocionant la meva empresa, bueno, m'estic preparant una mica la presentació, però jo estic promocionant la meva empresa, i que en 2 dies 800 vistes, i dius, bueno, potser llegir-ho no ho han llegit tots, però, ostres, si 300 persones ho han llegit, jo crec que és una campanya bastant interessant, en el meu cas, d'empresa. Més coses que em van passar aquests 8 mesos, em van demanar una feina a un ajuntament, jo estava a l'atur, i una feina, vinga, ajuda'm a fer una cursa, fer la inscripció d'una cursa a l'Ajuntament de Masdenverge. I jo estava a l'atur, i dic, i ara què els hi faig? I dic, tinc una mica de problemes de facturació ara, ho podem fer a canvi d'espècies, ho podem fer a canvi de publicitat? I clar, aquell ajuntament encantat. Llavors, la meva icona va sortir al costat de totes les icones impressionants i projectes que feia petitets els canviava per espècies perquè, clar, jo no podia facturar. O sigui, jo estava a l'atur, un pressupost de 200 euros, jo no podia deixar de cobrar l'atur, doncs ja li feia gratis, me venien més pressupostos, me va vindre un pressupost de 2.000 euros, me va impressionar molt perquè per 2.000 euros no sabia què fer. I al final no el vaig acceptar perquè, clar, jo estava cobrant l'atur, a veure què és lo xulo que fa un projecte de 2.000 euros i després què fem? Després vaig intentar fer un projecte de 7.000 euros, en este ja m'ha llançat, però no em va funcionar, però bueno, hem anat així liant-la bastant, la meva web semblava una empresa, i no ho era un senyor a l'atur, però jo l'anava liant bastant. Sí, bueno, jo l'anava liant. És que, clar, si no et vens com a empresa, qui t'ha de comprar? No sé si m'explico. Clar, aquí em sap mal, si ha vingut algú de l'empresa VIP, del meu client, o bueno, em veuen pel YouTube, suposo que se'n riuran una mica, però vull dir, clar, no era cap empresa, era un senyor a l'atur, i a vegades me diuen, podem reunir-nos al teu despatx? Jo pensant, és l'habitació de les joguines de les xiquetes. Quedem a un lloc neutre, que ara estic així. Bueno, ha sigut vull dir, la història, jo la trobo una mica graciosa. Una miqueta amb quins factors vull que us quedeu. Voldria que us quedeu una mica amb 4 pinzellades del que jo he anat vivint aquesta historieta. Aquesta historieta, internet és la teva tarja de visita, o sigui, contínuament la gent que ha volgut saber qui és este senyor han entrat a la web. Arrisca perquè si no arrisques, o sigui, arrisca en uns serveis molt concrets, arrisca en un segment molt concret, crea continguts, apassiona't i centra't en el que és important. Amb aquestes dues coses, apassionar-te i centrar-te en el que és important, per casualitats, vaig veure que eren uns pilars del que és la felicitat. O sigui, que hi ha pilars de la felicitat en què són viure la vida amb passió, clar, aquesta empresa que jo la posava amb moltes ganes, i concentrar els esforços en coses molt concretes, concentrar-te molt, això vol donar molta felicitat. I ara us explicaré una mica, explicaré una mica la campanya medieval que vaig aconseguir jo li dic per liar-la molt, però jo us explicaré. Jo vaig parlar amb molta gent i li anava explicant, estic muntant això, a veure què t'assembla, tu què t'assembla, i anava parlant amb molta gent i al final, no sé com, així parlant amb molta gent, se'm va ocorrir fer un llibre. Vaig fer un llibre, vaig fer guardar com a PDF i el vaig publicar a internet. Gràcies al llibre se'm va conèixer una miqueta més i va ser molt xulo, però em ve un amic, el Jaume, perquè clar, tot això són gent de veritat, o sigui, un amic em va fer el logo gratis
Jo, la parella d'una amistat de la meva dona venen a dinar i els dic, què m'ajudaràs? I em va fer, pobre, el logo. Hi ha gent que m'ha fet coses gratis, hi ha gent que m'ha assessorat, hi ha gent que m'ha donat molt de recolzament, i llavors, clar, tota la gent que m'ha donat, aquí no està el nom de tothom, tota la gent que m'ha pogut recolzar, necessito que surti el nom, doncs això, creo el llibre i em truca, me truca el Jaume Llambric, d'Edicions URB, i em diu, escolta, Jesús, diu, què és això del llibre que has fet? Dic, doncs mira, un llibre, és per liar-la, generar continguts, aconseguir visitants, i diu, per què no el fem en paper? Dic, en paper? Dic, no, dic, qui? Diu una cosa que es diu lulu.com que es fa gratis. Dic, gratis. Ell m'ajuda, me'l va editar i me'l va publicar a lulu.com, i llavors vaig posar un link, dic, lo podeu comprar aquí. Però, bueno, ja està. Passen els dies i el Jaume em va comprar un llibre i quan li va arribar me'l va enviar a casa i quan me va arribar quan m'arriba una capsa a casa, jo obro, dic, a veure què és, una capsa de Tarragona, què deu ser? No és com aquí, que em porto uns quants, però de moment m'envia un llibre i vaig i el toco i dic, però què és això? Aconsegueixo tindre a les mans un llibre i de moment el toco, me'l quedo mirant i em va agafar un atac de fetichisme, o sigui, de veure el teu nom aquí al mig i dir, he escrit un llibre, o sigui, que ni m'ho creia, o sigui, jo ja sabia, el que hi havia dins no me'l vaig llegir, però tocar-lo me va donar un bon rotllo, vaig dir, però què és això? Però me vaig emocionar molt, molt, molt. I vaig dir, però en seguida, a banda de fer una foto per al Twitter, en seguida surto de casa corrent i me'n vaig a l'Ajuntament del poble. Jo soc d'Amposta, me planto al regidor de turno i li dic el mateix, dic, he escrit un llibre. Aquell senyor va tocar el llibre i li va passar el mateix camí, li van brillar els ulls i va dir, tu has escrit aquest llibre? I jo dic, sí, jo pensava fa un mes que està a internet gratis, però bueno. I diu, tu has escrit aquest llibre? Fa sí, diu, doncs l'haurem de presentar, no? I dic, doncs sí, presentem-lo. Truco un professor de la universitat, un amic d'Amposta, el Robert Rallo, que és un expert en internet, dic, escolta, que em vindries a presentar el llibre a Amposta? I em faig, que estic a Califòrnia. Dic, bueno, doncs quan vens? Diu, doncs al febrer. Dic, bueno, me corria pressa, però bueno. Li dic a l'Ajuntament, bueno, acabem de lligar, i presento el llibre, i va arribar a vindre tanta gent, vaig presentar el llibre, a més al meu barri, és allò de que nadie és profeta en su tierra, doncs jo al meu poble i al meu barri la vaig liar molt. La vaig liar molt és que jo vaig arribar a imprimir targetes, vaig a la impremta, vaig fer 100 targetes, se'n van acabar, les vaig imprimir a casa en la impressora de color, 100 targetes i anava pel carrer donant, veniu a la meva presentació del meu llibre a les mames de les crios de les meues, bueno, la vaig liar molt. El dia abans trucant a gent per telèfon, què vindràs a la presentació? Ah, no volia vindre, però clar, si el que el presenta me truca, doncs vindré. Vaig començar a liar la família, vaig fer una calçotada amb els amics de Tarragona el dia següent, que els convidava a dormir, vaig començar a liar tantíssima gent, família, l'amiga de Matia, porteu totes les amigues, bueno, la vaig liar molt. I de moment mos liem aquí una gentada, però una gentada, i diem, però què és tot això? Però gentada, algú pel públic, per allà pel fons i per aquí pel mig, van vindre a la presentació, suposo que donaran fe. Bueno, la cosa se'n va anar molt de mare, tant de mare que em van demanar autògrafs, i jo al·lucinant. Dic, m'estan demanant autògrafs. Jo no m'ho podia ni creure. Que em vingués el president de la Càmera Arrossera demanant-me un autògraf a mi. No sé, era una cosa molt surrealista. Tan surrealista que em conviden a la Ràpita, he anat voltant per tota la comarca, presentant el llibre, i em van convidar a una fira de professionals, que hi havia 200 persones, i al final anava l'Àlex Rovira, i jo al·lucinant. Jo aquí buscant una corbata, buscant alguna cosa, perquè clar, anava a presentar un llibre. He presentat el llibre per molts de pobles de per allà, i la cosa s'ha anat tan de mare que m'han fet entrevistes a la tele, al TDT, a la de l'Ebre, a l'Ebre 10 minuts, però se van picar, els de Canal TM van fer una entrevista de 20 minuts. És una cosa impressionant, una entrevista de 20 minuts. Jo tot el que ha anat sortint per totes bandes ho he anat posant al web, llavors clar, cadascú que entra al meu web, si es troba l'entrevista de 20 minuts que em va fer la Diana Mar, és espectacular, i es pensen, este tio deu ser algú, també deu ser algú molt important. La cosa se'm va anar tant de mare que vaig sortir a la portada, a la contra del Diari de Tarragona. Va sortir a tota la província de Tarragona, que si l'empresa deve creer en internet, va vindre un periodista, me van fer fotos, que semblava la primera comunió, ponte així, ponte allà. Jo al·lucinant, dic, el que m'està passant és molt increïble. A banda venia a donar classes aquí, a Tarragona, a la universitat, a professors, temes de Facebook i Twitter, i els alumnes em diuen, el diumenge et vam veure al diari. Jo al·lucinant, o sigui, la gent m'ha arribat a parar pel carrer, t'hem vist al diari, t'hem vist a la tele, t'hem vist no sé on.
la cosa s'ha anat tant de mare que l'empresa VIP contacta amb mi, o sigui, jo durant aquests 8 mesos no he anat a cap entrevista de treball. Jo he entregat molts de currículums, moltíssims, jo buscava feina, clar, jo estava a l'atur, encara que no semblava, jo semblava de festa, però no, jo estava a l'atur. Ningú me va entrevistar, ningú, jo tenia un currículum bastant important, ningú me va entrevistar mai. I un dia me truquen, diu, perquè un David Domingo va dir el meu nom a un senyor que es diu Ramon, que té una empresa de disseny aquí a Tarragona, Ramon va voler parlar amb mi, després se van refredar la conversa, Ramon va parlar amb els de la VIP i va dir, jo tinc l'home que tu necessites. I els de la VIP els havia recomanat un tal Ramon, que els havia recomanat un tal David, bueno, és una cosa bastant surrealista, i bueno, me'n vaig a Reus a una reunió, em faig la foto, ho publico a totes bandes, i com no, a la xarxa, moltíssima gent. I bueno, més o menys la història, més o menys s'acaba aquí. Us vull explicar una miqueta com han anat aquestes estadístiques. Va començar amb 250 visitants, o sigui, només començar, ja ho vaig dir al Facebook i al Twitter, vaig començar a tindre visitants, i publico el llibre. Un cop publico el llibre tinc 250 descàrregues, només sortir, o sigui, això de les xarxes socials és una passada, he publicat un llibre amb un munt de gent, i les visites van, o sigui, al mes entraven 500 i pico persones, al novembre, i a mi ja m'estava bé que entréssim a veure el llibre perquè entraven a veure la web, els meus serveis, la meva nova identitat, que és una mica el que vinc a explicar avui. La cosa ha anat passant, jo volia fer ben junt, però el Robert no venia de Califòrnia fins al febrer, fes la presentació al febrer, però un cop la presentació augmenten les descàrregues, però les visites se van disparar una passada, és que estava sortint a molts de mitjans, sortia la paraula Iconolab, i se'n va anar molt de mare, i ara, parlant una miqueta que venia en aquesta presentació, m'ha pujat una miqueta les descàrregues, però vull dir, això són descàrregues del llibre. Més o menys s'ha descarregat 700 vegades, cada mes, doncs bueno, un número de vegades, o sigui, el meu llibre l'ha descarregat 700 persones, o sigui, l'han llegit, doncs no sé, 100-200 persones, i són gent que han llegit aquest llibre i a vegades m'han parat pel carrer, escolta, m'agrada el llibre, no sé què, o ni que sigui quin valor que has tingut de fer un llibre, però vull dir, hi ha gent que sap que existeixo i que dona uns serveis, però a l'Slideshare, que també està al llibre, ha tingut 1.475 lectures, bueno, que potser no s'han llegit tot, però només que hagin entrat a la portada ja apareix el nom de l'empresa, ja apareix la identitat digital, o sigui, que en molt pocs diners jo he muntat una empresa i he aconseguit un client. És una mica la historieta aquesta que volia explicar. Quan li vaig explicar això a un professor del mini MBA, al director de l'MBA, el Josep Ramon Alabart, li vaig ensenyar aquesta presentació i dic, a veure què us sembla. I jo volia acabar dient, això ha sigut una cosa màgica, s'han alineat les estrelles i màgicament ha quadrat tot, no saps ni com, i ho he aconseguit. I el Joan Ramon em va dir, no, diu, això no ha sigut màgia, diu, això ha sigut constància i perseverància. I això ha sigut enfocar i això ha sigut treballar molt dur. Llavors, en un principi, una frase que volia deixar-vos és fes dels obstacles escales per allò que vols assolir. I ara estic, clar, com que estic tan content de com m'ha anat tot, estic muntant una altra història. O sigui, això de la felicitat veig que és un camí, no és assolir coses, és un camí. M'ho he passat també muntant la meva empresa, que ara ne vull muntar una altra, la vull liar més forta. M'he juntat amb 3 amics i ara volem fer una mena de xarxa social. Ens hem presentat a acceleradores de startups, no ens han acceptat, però tenim previst que al setembre-octubre ho treballarem molt i traurem una startup, que una startup és inventar-te un servei a internet que no existeix, i espero veure-vos en algun moment i poder-vos explicar que la startup, a mi i als meus 2 amics, mos ha anat molt bé. Moltíssimes gràcies per haver vingut i per haver-me escoltat.